Anem a fer-los un joc clàssic d'aquests de màgia i, aviam, ara imposa perquè sou vosaltres, però aquest joc el portem fent des de fa molts anys. Sí, molts. I hem estat utilitzant la cançó de Borratxa, Sí, el teniu per mà, no? però descarregada del YouTube, saps? Clar, això no ho podeu fer. No ho podem fer, No ho ho podem sabem. fer. Pica amb la mà. Ja està, no passa res. Sí. Però, ja aprofitant potser que esteu aquí, A veure, explica't, va. Què vols que fem? podríeu fer vosaltres la música i així no ens faltaria el copyright. Bueno, què en penseu els altres? Sí? Home, a no ser que vagi així, que això sigui un collar... Perfecte, sí, sí. Us sembla bé? Sí? Sí. Jo ho veig bé. Doncs us Però expliquem el com truc de màgia, funciona. què? Us expliquem com funciona mentre us prepareu Vale. i ja està. Sí. Sí. Wow, Que sí, és com quan hi ha vulgueu. micro, no? Sí. Jo és que us vull mirar una mica de prop. Vale, doncs t'expliquem com funciona, vale? Perquè Exacte. fa temps que no l'ensegem, perquè, clar, tu pots imaginar. Sí, va caure. Aviam. És molt senzill aquest joc, val? S'utilitzen 2 tubs, una ampolla i una copa, val? Això és el que t'has de quedar. 2 tubs, una ampolla i un got. Punt. Val? Perfecte. Els 2 tubs. Sí, dels 2 tubs. Òbviament, primer s'han d'ensenyar que estan completament buits. Tub número 1, completament buit, igual que el tub número 2, completament buit també. Aquests tubs simplement serveixen per tapar l'ampolla i el got mentre la màgia es produeix. Es tapa l'ampolla... Què? A veure, S'ha vist, no? sí, jo ho he vist. Doncs comencem bé. Ho heu vist tots o ha sigut un tros del públic? Ho dic per l'angle de visió. L'havies de posar de... S'ha vist, no? S'ha vist. L'únic que- Sí, l'advocat. No pot ser que només ho clar, hagi vist jo. que- Bueno, treu-la, ja està. Bueno, treu-la, fem jo una què sé, cosa, la treu. traiem com si no passés res, val? La deixem aquí i ja està. Val? Vale, va. Bueno, T'ho expliquem. seguim. És molt senzill. S'agafen els tubs i es tapa l'ampolla i el got. Val? Es fan uns passes màgics perquè es produeixi la màgia. Txos! Vale. I ara... I ara aquí tenim l'ampolla I aquí el got, eh? Però primer ho haurem de comprovar. Bé, No, vull dir, comprova, perquè maig. l'ampolla. Oh, aquí està el got, brillant com sempre. Però... No, espera, que encara farem una cosa més espectacular, perquè com que tothom ha aplaudit com bojos, eh? No, falsos, La qüestió és que aquesta és la part fàcil. La part difícil... Ui! La part difícil és passar l'ampolla on estava el got i el got on està l'ampolla i, senyors i senyors, el joc del passa-passa de l'Esmartini! Jo no ho acabo de veure, això, eh? No? O sigui, jo crec que me l'esteu colant. Bueno, és que no me la coleu directament. Sí. Doncs fem una S'ha cosa. de fer bé. Sí, el problema és que crec que ho hem ensajat amb música Ho i hem falla. ensajat amb música. Falla. Fem una cosa. Provem d'acompanyar-vos a veure si ho milloreu una mica. Vale. Doncs Sí? anem a provar-ho. Vinga, va. Li donem Fotis-me el canya. paviment per extroverts! Quins I ara? nervis, tu. Vinga. Això com anava? No sé, fem un toque així o alguna cosa. Sí, no? Aviam què. La gent està cansada. Ja. Així juguem una miqueta al despiste. Sí. És que això de tocar una cançó així, perquè sí, no és tan fàcil. Sí, clar, nosaltres ens pensem que és com agafar i et diuen fes un joc de màgia Doncs quan vas al bar. mira com anem. Sí. Bueno, ja tornem la màquina de boles. Sí. Esteu bé? Sí, Sí? expectant. Doncs quan vulgueu. Valente. Vinga, que va per vosaltres. Aviam, com diu això? No bebas más, que ahora dices que me quieres, luego no te acordarás. Deja de beber, que me han dicho que el amor se hace y lo quería hacer. Y deja el vaso ya, que te olvidas de mi cara y no se te entiende al hablar. Borracha, alcohólica, bella mujer que bebe, hermosa mujer trompa, bolinga, beoda, guapa señora ciega, linda mujer que sopla en la boca, pastosa, te doy un beso ahora y sabe a conto con vodka, arroz con Coca-Cola, A Whisky Beat. a gin tonic que si yo, A JB con lima. agua del Carmen con gas, A cerveza sin gas. al infierno sin fregar, o escape de gas mortal. No bebas más, que ahora dices que me quieres, luego no te acordarás. Deja de beber, que me han dicho
dicho que el amor se hace, lo quería hacer y deja el vaso ya, deja el vaso ya, que te olvidas de mi cara y no se te entiende al hablar, me reza borracha, alcohólica, bella mujer que bebe, hermosa mujer trompa, bolinga, meora, guapa señora ciega, linda mujer que sopla en la boca, pastosa, te doy un beso ahora y sabe a control con vodka, a ron con Coca-Cola, a whisky pit, a gin tonic de Sirop, a JB con lima, agua del Carmen con gas, a cerveza sin gas, al infierno sin fregar, a escape de gas mortal. Vinga, va. Molt bé això, Així sí que funciona. Yeah. Bueno, els dediquem una altra estrofa, o què? Vinga, nanos. Una més de regal. Borracha, alcohólica, bella mujer que bebe, hermosa mujer trompa, bolinga, meora, guapa señora ciega, linda mujer que sopla en la boca, pastosa, te doy un beso ahora y sabe a control con vodka. Ara sí. Moltes gràcies, Manresa. Oh, yes. Ha valgut la pena, això, nanos? Increïble. Enhorabona. Un fortíssim aplaudiment per Strombers! Gràcies. Moltíssimes gràcies. Hòstia, quin plaer, tu.